Bueno, doncs ja hem fet la passejada de bon dematí, tu. Ara un bon esmorzar, Entra com... Hòstia puta. Però quina calda que fot aquí. Rafael? Bon dia, Jaume. Rafael, es pot saber per què collons fot tanta calor en aquesta casa? És que he posat la calefacció, que per si no saps el que és com... Saps com quan vas a la muntanya i has de fer foc amb dues branquetes per calentar-te? Saps això que fas amb la teva família? Doncs el mateix, però sense córrer el risc de morir cremat, així com més modern, saps? Un dia et portaré jo a casa dels meus pares perquè et deus pensar que visc a una puta cova. A casa dels teus papis? Ostres, que guai, no? Quina emoció. Mira, em ve de gust, però avisa'm amb temps perquè m'haig de vacunar i aquestes coses, no? Mare de Déu de la Moreneta. A veure, llepes perdenyes, vols fer el puto favor de baixar la calefacció? Que no cal tenir-la tan forta? No està forta la calefacció, Jaume. Està a la temperatura recomanada. Recomanada per qui, exactament? Doncs recomanada per mi i per als meus collonets. Jaume, algun problema? A quan la tens, Rafael? A 29. Me cago un sant pito, pas. És que tinc fred, Jaume, tinc fred. Però que no veus que t'estàs carregant els pols? Quins pols? Jo només conec un pol i és un imbècil que fa vídeos a Instagram que es pensa que és graciós. Espora desgraciat. Els pols, Rafael, el pol nord i el pol sud, que s'estan desfent! Ai, bueno, doncs si et fan els pols, els poses al congelador, Jaume, tota la vida. M'expliques? O sigui... Però pots saber què collons et passa, Rafael? Que no t'importa el calentament global? No et preocupa? Gens ni mica, la veritat. Però com t'ho fas? El què? Doncs això, que te la sui tot. Vols que t'ensenyi? No! O sigui... Bé, poder estaria interessant. Vine aquí, Jaume. Seu. Sec. Jaume, no et canses sempre de preocupar-te per tot? La veritat és que sí. Però és que em preocupa perquè ningú ho fa. Ningú es preocupa per als pingüins del Pol Nord. Jaume, a la merda els pingüins, que són super de tontos, no els veus que cada 2 per 3 rellisquen i es cauen? O sigui, estabilitzeu-vos, m'expliques? Però com pots dir això, Rafael? Pobres animals indefensos. Ja n'hi ha prou, Jaume. Tu em vas ensenyar a empatitzar i jo t'ensenyaré a desempatitzar. O sigui, m'ensenyaràs a ser un miserable de merda perquè no m'importi ningú més que jo? És això? Exactament. Bé. Explica'm. Per curiositat, Sí, Jaume, pel que tu vulguis. Mira, jo crec que a tu t'aniria bé una bona teràpia de xoque. Teràpia de xoc? Què vols dir? Ara veuràs. A veure, què hi fem aquí? Què vols? Jaume, has de tirar això de plàstic al general. Però tu ets boig. Que això és plàstic, això d'anar al plàstic, Rafael? Que s'ho menjarà una tortuga? Jaume, t'estic demanant que ho llencis al contenidor general, no al mar. Ja, però... Jaume, no n'hi ha, per tant, llença el puto plàstic al contenidor general ara mateix. Val. Vinga. A la merda. Molt bé, Jaume, així ens m'agrada. Ostres, tu, quin subidon, Ui, he dit subidon, això és un castellanisme. Estic rebel, estic gamberro. Ui, sí, mare meva, que rebel, Vigila no et tanquin a la presó. Com et sents? Doncs em sento super de bé, la veritat, ara. Ostres. Què succeeix? No has notat res raro en tu mateix, ara? No? No pas. Per? No, per res. Per res. Sí que comença ràpida la transformació. Cap on? El 25 de desembre, fum. El 25 de desembre, fum. Si canto el vers, sisplau, paga'm un dineral. No puc dependre més de la lotària del Nadal. No necessito més mitjons, sisplau, regala'm els bitllets, m'agraden de tots els colors. La morata del